en el saló d'actes d'esta casa, on vam assistir a una de les escenes més, no sé com dir-ho, violentes que hem viscut molts dels que estem en esta casa. Mentrestant, el director general de Radio Televisió Valenciana, el senyor López Jaraba, no sé si ho va llegir ahir El Mundo, escrivia sobre lo trist i lo preocupat que està per els bous en esta casa. Sobre la vida de 800.000 o 1.200 treballadors d'esta casa no es coneix ni una sola declaració del senyor López Jaraba. Sembla apuntar que Pricewaterhouse va guanyar el concurs este de les empreses liquidadores. Este és el moment de donar la cara tots junts, d'estar tots junts darrere d'este comitè d'empresa. Anem a donar la cara per esta empresa, anem a donar la cara pels seus treballadors i així estem tots darrere del comitè d'empresa per a guanyar esta batalla. Gràcies. El comitè d'empresa vol traslladar-vos la confiança de que els sindicats que estem representats en ell tenim suficient preparació, nosaltres, el coneixement de l'empresa, els advocats dels nostres centrals sindicals, el coneixement jurídic i l'experiència per a fer front al que se mos ve damunt. Que no vos assuste que estigui davant Pricewaterhouse, Garrigues o qui siga. Els sindicats que estem així representats tenim gent més que preparada per a fer este treball. Que treballadors i treballadores de radiotelevisió estem en lluita. Estem en lluita, companys! Que hi ha unes persones que sé que treballen en maquillatge i peluqueria que acaben d'entrar i tenen un problema igual o paregut al nostre. Estan aquí solidaritzant-se amb tots nosaltres i trobo que nosaltres també es devem la solidaritat. L'altre dia hi havia un plec de firmes i n'hi havia poquíssimes. Vam anar a firmar una companyera i jo i allí pràcticament no havia firmat ningú. Ho dic perquè en esta casa tot el món té problemes. Recordeu-vos també d'ells. Donar l'enhorabona a tots, perquè me sembla que li posaré la cara roja, que és el que se mereixia aquesta gent. Vaig veure que se van dir coses molt emotives. Realment així hi ha gent entre nosaltres, tots ho sabeu, que hem deixat mitja vida en aquesta empresa i que ara 4 mamons vulguin pegar-nos la pata en el cul descaradament, no hi ha dret. I per això ens van a tindre, per almenys en front, lluitant fins a la mort. I això és el que jo volia transmetre a tots els companys. Que encara que no estem en els actes moltes vegades, estem en lluita. Avant! És a dir, una informació clarament contrastada, amb documentació que permet presentar una denúncia per una cosa molt concreta, pot ser la manera de punxar el globus i que a partir d'ahir algun jutge puga tirar de la corda i desmuntar-los tota la falla. Sapiau que jo estic per a lo que faça falta. Jo simplement expressar el meu suport al comitè d'empreses, treballadors de Radio Televisió Valenciana i posar-me a la vostra disposició per tot el que cregueu que des de la meva condició de membre del Consell puc fer en defensa de Radio Televisió Valenciana. Moltes gràcies. Jaraba dimissió! Jaraba dimissió! Jaraba dimissió! Se va a acabar la paz social. Sí, que l'hem deixat una noteta que les nostres companyes secretàries li faran arribar, que posa senyor Jaraba dimita ja. Una elecció d'abogats no podrà en la nostra voluntat si tenim clar que tenim raó i que anem a guanyar. Que som molts, bravo!